estic orgullós d'assistir a una de les entitats, entre altres coses, més antigues d'aquesta ciutat. En aquestes instal·lacions ja més modernes, però ens contemplen 500 anys d'història a partir del que va ser el gremi dels hostalers, taverners i aventurers de Barcelona. Per tant, estem en una institució que certament té molta història i que té molt futur, per altra part. Quan nosaltres anem a presentar pel món aquesta ciutat, entre altres coses, nosaltres lluïm de que tenim una perfecta infraestructura per rebre la gent i per atendre'ls amb qualitat i amb innovació, i en això he de dir que el sector de la restauració té un paper que és important i que a més ho serà més, perquè entre altres coses també ha estat capaç de modernitzar la seva estructura i també d'innovar, de manera que en aquests moments no us estic fent ara aquí un elogi per fer la gara-gara, és una realitat objectiva que quan nosaltres expliquem Barcelona al món, nosaltres també expliquem allò que vosaltres heu fet i allò que vosaltres també esteu oferint a la ciutat de Barcelona. Hem de fer compatible aquest posicionament de ciutat global en el món, amb ambició, capaç de seguir atraient diferents turistes, persones que venen a desenvolupar els seus projectes empresarials i econòmics en aquesta ciutat, tot fent compatible aquest principi amb el manteniment del que és la qualitat de vida del resident a la ciutat de Barcelona. Per això nosaltres establim que hi ha un gran eix sobre el qual hi haurem d'incidir en els propers anys, que és la cohesió social. La cohesió social vol dir atendre adequadament les necessitats dels nostres residents amb els reptes que tenen personals.